Digas, papá, que eso es racismo. El racista té por a l'estranger perquè és ignorant. Es pensa que hi ha moltes races i que la seva és la millor. El racista és algú que s'equivoca. Si no reaccionem, si no actuem, tornem al racisme vandal i arrogant. La diversitat és una cosa bonica. La barreja és un enriquiment. Quan tractem els altres amb dignitat, ens estem respectant a nosaltres mateixos.